És hora de comentar la primera possible resposta a la pregunta del dia. Deia així: quina de les següents ciutats té l'aire més contaminat? La primera possible resposta dona com a solució Barcelona. El 90% de la contaminació de l'aire prové del tub d'escapament dels vehicles i Barcelona no parteix d'entrada amb gaires avantatges. Hi ha més vehicles dièsel que en d'altres ciutats europees i aquests vehicles provoquen més partícules contaminants. A banda, el seu parc d'autobusos encara és força antic. Tenint en compte la responsabilitat dels vehicles en la contaminació de l'aire, una de les mesures de la Generalitat per reduir la contaminació va ser disminuir el límit de velocitat màxim dels vehicles a l'àrea metropolitana fins als 80 km per hora com a màxim, a la que cal sumar els límits de velocitat variable. En l'actualitat, Barcelona pateix unes 1.200 morts prematures causades per malalties cardiovasculars i respiratòries que són, en gran part, conseqüència de la brutícia de l'aire. Tot plegat, no són massa bons números. D'aquí res escoltarem el comentari de la segona possible resposta, però abans hem de donar un cop d'ull a una altra secció, que és el resum de titulars europeus que hem trobat a la premsa del nostre país. Per això, connectem la nostra pantalla i donem pas al nostre company dels serveis informatius, en Pep Muntaner. Com estàs, Pep? Tot teu. Quina primera notícia encapçala el resum de premsa d'aquesta setmana? Bona espera, encetem el repàs de les principals notícies d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra i comencem primer de tot fent referència a una notícia que trobem al diari El Periódico. Aquest diari ens explicava aquesta setmana que la dessalinitzadora del Prat serà la que produirà més aigua d'Europa. La planta dessalinitzadora del Prat, que s'inaugurarà previsiblement a finals del proper mes de juny, serà la planta productora d'aigua potable més gran d'Europa, gràcies als 200.000 metres cúbics d'aigua aptes pel consum humà que podrà produir cada dia a partir dels recursos marins i mitjançant el mètode d'osmosi inversa. Seguim parlant ara d'altres temes relacionats amb Europa. Parlem de Praga, perquè de CEP abans d'arribar al final del mandat de la Unió Europea. La presidència semestral txeca de la Unió Europea ha confirmat els pitjors auguris abans fins i tot d'acabar el mandat. Lentitud en la resposta als problemes, reaccions excessives, confusió, missatges polítics discordants, imatge exterior debilitada de la Unió Europea, mala preparació de les reunions i les cimeres. Així doncs, la lletania de queixes dels altres socis comunitaris és ben llarga. I us expliquem ara un altre tema. La Comissió Europea insta a baixar un 70% els preus de trucades de mòbils entre companyies. La Comissió Europea demana rebaixar un 70% les tarifes de les operadores de telefonia mòbil, les que cobren els altres operadors per l'accés a les seves xarxes, d'aquí a l'any 2012 i que estiguin basades únicament en els costos reals en què incorre un operador eficient per fer la connexió. I un últim apunt relacionat amb Europa és per explicar-vos que l'Eurocambra llança una agressiva campanya contra l'abstenció al 7J que circula a YouTube. Sempre hi ha temps per votar, encara que et persegueixi un psicòpata amb una gran destral per assassinar-te. Aquest és el missatge del primer anunci publicitari del Parlament Europeu per mobilitzar els ciutadans i intercanviar i intentar, volíem dir, evitar que l'abstenció a les eleccions del proper 7 de juny superi, com estem, el 60% en el conjunt de la Unió Europea. Fins aquí el repàs dels principals titulars que hem trobat als diaris de casa nostra relacionats amb Europa. Moltes gràcies, Pep, una altra setmana per al teu resum de premsa. Ens veiem un altre cop d'aquí uns quants dies. Nosaltres reprenem els comentaris de les possibles respostes a la pregunta del dia. Quina de les següents ciutats té l'aire més contaminat? La segona possible resposta dona com a solució París. La capital francesa compta amb un antecedent de lluita contra l'aire contaminat. L'any 1997, només la meitat dels vehicles podien circular per la capital francesa, segons si la seva matrícula acabava en un número parell o imparell. Evidentment, la mesura va portar molta polèmica. En l'actualitat, els parisencs compten amb un altre mètode per conscienciar-se sobre la contaminació de l'aire que respiren. Un globus aerostàtic que canvia de color segons la contaminació de l'aire, igual que ho fa un semàfor. Vermell per dolent, taronja per moderat i verd per bo. Això sí, a més es tracta d'un globus aerostàtic que és una atracció turística perquè és capaç d'elevar fins a 30 persones per contemplar el paisatge de París. La mesura és original, però té un impacte limitat perquè es limita a ser un advertiment.
Resten encara dues possibles respostes per comentar. Les veurem més endavant, després de la següent tanda de notícies. Una dada contundent. El 99% de les empreses europees són PIME, és a dir, empreses que tenen menys de 250 treballadors. En aquest sentit, és de calaix que les mesures anticrisi han d'anar dirigides a les PIME, ja que són les que ocupen a la majoria de la població europea. Per renovar la seva relació amb les PIME, la Unió Europea ha celebrat per primer cop la primera setmana europea de les PIME. Han estat molts actes repartits arreu del continent. A Catalunya, a Tarragona, per exemple, s'ha fet una trobada sobre amb 10 consells per posar en marxa una empresa, una altra sobre el nou atur dels autònoms, a Girona sobre com gestionar la innovació i a Barcelona s'estan duent a terme en l'actualitat els actes del Dia de l'Emprenedor. Qualsevol PIME interessada en saber quin suport pot rebre per part de la Unió Europea pot visitar el portal d'internet per a les PIME que apareix a dalt en pantalla. No abandonem l'àmbit laboral. Encara que el Parlament Europeu hagi tancat la seva legislatura, les institucions comunitàries continuen treballant. El president de la Comissió Europea, José Manuel Durão Barroso, ha assenyalat que l'atur s'ha de convertir en la principal prioritat de la Unió Europea. Segons Barroso, no es pot impedir que la crisi destrueixi llocs de treball, però sí reduir-ne aquesta quantitat i ajudar a trobar-ne de nous. Per tot plegat, la Unió Europea vol celebrar una cimera específica sobre aquest tema i, mentrestant, dona consells. Per exemple, s'insta a les empreses a reduir l'horari laboral d'un treballador en lloc d'acomiadar-lo immediatament i aquest treballador pot fer servir aquest temps que guanya per adquirir coneixements. Segons dades de l'EPA del primer trimestre de 2009, l'atur a Catalunya supera els 600.000 aturats. A Europa hem donat peu a cadascun dels principals candidats catalans als propers comicis europeus. Però ens quedava una figura pendent a qui donar la paraula, fet que avui esmenem. Ramon Tremosa és el candidat de Convergència i Unió a les properes eleccions al Parlament Europeu del 7 de juny. Nosaltres vam tenir ocasió de parlar amb ell durant la celebració del Dia d'Europa a la seu de les institucions europees a Barcelona. Soc Ramon Tremosa, cap de llista de Convergència i Unió al Parlament Europeu, i em presento per defensar directament interessos de Catalunya al Parlament Europeu. Aquests dies estic viatjant per comarques catalanes, coneixent directament col·lectius econòmics i empresarials directament afectats per la normativa europea. Pescadors del Serrallo, càrnics d'Osona, viticultors del Penedès, regants del Canal Segarra-Garrigues. T'adones que hi ha molts sectors econòmics importants a Catalunya que depenen tant o més de Brussel·les que del Parlament català o espanyol. Aspiro a ser el seu representant perquè tinguin una persona a través de la qual directament puguin defensar els seus interessos, puguin aconseguir també beneficis, diguem-ne, del que és avui en dia la Unió Europea. Convergència i Unió sempre ha defensat directament els interessos de Catalunya a Europa sense subordinar-se a altres llistes d'altres àmbits estatals en la qual no tens sempre la capacitat de decisió. Per exemple, jo m'inscriuré a la Comissió de Transports per defensar que el primer tren europeu de mercaderies, que baixarà d'Alemanya fins a França, entri pels ports catalans i valencians. Hi ha altres eurocandidats catalans que han de demanar permís per saber a quina comissió s'han d'apuntar. I s'acaben apuntant no sempre a les comissions més importants, les que, diguem-ne, des de les quals pots defensar millor els interessos de Catalunya. Per tant, Convergència i Unió sempre ha anat amb veu propa a Europa, sempre ha tingut via directa a Europa, sense passar, diguem-ne, per Madrid, per exemple.